Bé, molt bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí. Soc Montserrat Coromines, vicepresidenta de la Societat Catalana de Biologia, i us volia donar la benvinguda en nom de la societat i en nom del seu president, el Marc Martí Renom, que avui no pot ser aquí. Per nosaltres és un plaer començar aquesta... Dic començar perquè esperem que aquesta sessió sigui l'inici de més col·laboracions, perquè pensem que realment la biologia i l'economia tenen molta relació. Jo vaig llegir un dia que jo no entenc res d'economia, que la bioeconomia a Europa l'any 2017 es deia que es considerava que donava feina a un 9% de la població, i això és una cosa que crec que és important. I, per tant, començar amb un tema com el que posarem avui, com que el tractarem avui aquí, que és el tractament interdisciplinari de les actuacions contra el canvi climàtic, semblava una manera molt, potser òbvia, però també molt important de començar amb aquest tema. Però jo crec que hi ha moltes relacions entre economia i biologia i, de fet, només comentar-vos que ara acabo de sortir d'una sessió de Zoom que el Xavier m'ha trobat allà fent, en el qual es parlava d'Anglaterra estan invertint 50 milions de lliures en un altre projecte que no té res a veure amb això d'aquí d'entrada, però que a la llarga es comunica, que és un projecte que pretén seqüenciar el genoma de les espècies de les illes britàniques. I això que d'entrada a la gent li pot semblar com una cosa molt, molt difícil d'entendre, té a veure amb el que estem parlant avui, perquè estem parlant, com una cosa, suposo que direm, hem de tractar com canvi climàtic, hem de protegir la biodiversitat, i una pregunta que a vegades no ens fem, o no ens la fem massa sovint, és la coneixem prou bé, aquesta biodiversitat? De fet, crec que tenim nom per aproximadament 2 milions d'espècies, però es calcula que al planeta potser n'hi ha 10 milions, 12 milions, que no en sabem res. Per tant, encara hi ha molta feina per fer. I aquesta reunió dic que és important, i ara potser veureu quina relació té amb economia, perquè la Wellcome Trust, que és una fundació d'Anglaterra que dona diners per qüestions relacionades amb salut, acaba de donar 50 milions de lliures en fer aquest projecte, i avui han comentat que el fet de començar aquest projecte han aconseguit donar feina, no me'n recordo quin és el nombre que han dit perquè és un moment que ho m'he perdut, amb un gran nombre de persones, però no només en el camp de la biologia, que coneixin biologia, sinó també en el camp de la informàtica, de les tecnologies, etc. Per tant, com he dit, avui és un dia que comencem amb aquesta qüestió que és molt important del canvi climàtic, però esperem, francament, que en trobarem altres vies de comunicació entre la Societat Catalana de Biologia i la Societat Catalana d'Economia. Gràcies. Gràcies, Montserrat. Per la nostra part, primer, excusar a Eduard Arruga, president de la Societat Catalana d'Economia, que per motiu d'un viatge no ha pogut assistir a aquesta introducció i li hauria agradat molt estar aquí. Per mi, realment, m'encanta, és un plaer presentar aquest acte. Hem cregut que tenia sentit exercitar aquesta visió conjunta de la biologia i l'economia del canvi climàtic i, per tant, doncs, com diu la Montserrat, esperem que sigui la primera d'altres sessions perquè hi ha segur molts temes en comú per parlar. Jo, si em permeteu, com que volia parlar 2 minuts, volia recordar avui la figura del filòsof i sociòleg francès Edgar Morin. Ell, jo em vaig familiaritzar molt amb el seu pensament quan vaig fer el doctorat fa molts anys i realment veig que el seu ensenyament ha quallat en mi, no? Perquè jo sempre dic que em va quedar la consigna d'intentar el pensament complex com a metodologia de l'acció quotidiana, no? O sigui, intentar el pensament complex com a metodologia de l'acció quotidiana. I realment penso que val la pena, doncs, a l'enfocar els temes, i en aquest cas el tema del canvi climàtic i tot el tema del medi ambient, doncs, amb aquesta idea global que aquesta metodologia, doncs, convida a fer, no? Una conseqüència d'aquest pensament és la vocació a l'enfocament interdisciplinar o transdisciplinar, com deia el Morin, no? I aleshores això és el que ens ha portat una mica a contribuir amb aquest acte conjunt, no? De fet, és aspirar al coneixement multidimensional, sense parcel·lar, tal com deia el Morin, distingint però no aïllant, i d'aquesta manera, tenint en compte que tot el coneixement és incomplet en essència i dona cabuda, doncs, a la prudència, a l'ètica, a l'aleatorietat, i, per tant, hi ha la incertesa, no? O sigui, per tant, ho deixa d'una manera que permet l'aproximació científica, doncs, amb totes les seves limitacions, però molt ben detallades, no?
M'ha alegrat saber que Ramon Margalef va participar en aquestes sessions que es van posar de moda als anys 90. Jo he recuperat de casa un article que vaig agafar de La Vanguardia, no sé si es pot veure, però que, bueno, era un simpòsium que es va fer a Barcelona i en el qual hi va participar Ramon Margalef i era sobre el pensament complex. O sigui que m'ha agradat molt trobar aquest article perquè lligava amb el que jo volia comentar. Per la seva banda, Joan Martínez Alier, que tenim aquí al costat, l'any 87 ja va publicar un estudi molt important sobre economia ecològica, energia, medi ambient i societat, que també va en la mateixa línia d'interdisciplinar, i ha seguit amb tota una sèrie de llibres i publicacions i treballs que després, quan el presenti, doncs, em farà goig comentar-los, fins al llibre que presenta avui, que també té a veure amb la complexitat aquesta, no? Que és Terra, Aigua, Aire i Llibertat, Moviments Mundials per la Justícia Ambiental. Després ja ens podem entretenir 2 minuts en explicar més detall de el seu currículum, diguem, i ara doncs, passo la paraula a Montserrat per presentar ja el Jofre, que també tenim el goig que estigui avui aquí en aquest primer acte. Bé, moltes gràcies. Gràcies per acceptar, Jofre. De fet, en Jofre ara és membre del Departament de Biologia Evolutiva, Ecologia i Ciències Ambientals, que és una mica com ha anat derivant el Departament d'Ecologia del gran professor Margalef, que jo sí que soc suficientment gran com per recordar les seves classes, que no en tenies res, eh? Vull dir que havies de llegir-lo després el que havia escrit, perquè anar a classe realment costava molt, però vull dir que et queda gravat a la memòria com un gran científic, no? En Jofre Carnicer també és membre de l'Institut de Recerca de la Biodiversitat de la Universitat de Barcelona i també del CREAF, no? Del Centre de Recerca en Ecologia i Aplicacions Forestals. Mai me'n recordo del nom. Ell és un expert en el canvi climàtic i, de fet, potser vosaltres l'heu vist fa poc, no? Perquè, si no ho recordo malament, el mes de febrer va sortir a totes les notícies, no? Perquè ets membre, m'he apuntat el nom, del grup intergovernamental d'experts sobre canvi climàtic, que van fer un informe, no? Que, per tant, és molt important aquest informe i, per tant, és una persona que és important que sigui avui aquí. Crec que és un expert sobre doncs, quin és l'impacte del canvi climàtic, si ho entenc bé, bastant sobre els ecosistemes mediterranis molt i com responen, no? Doncs els boscos, etc. També us volia dir que, a part de la seva gran faceta com a investigador, que ho demostra aquests centres on pertany, el nombre elevat de publicacions, d'informes en els que participa i també de projectes en els que participa, també voldria destacar una cosa que és important pels que som professors d'universitat. De fet, crec que ens vam conèixer en una classe d'aquestes noves tecnologies que et demanen ara per motivar més els estudiants. I jo crec, no sé, no hem parlat després si el que vam aprendre en aquella classe ens ha anat bé o no, però jo crec que sí. I ell, de fet, té un paper important també a la facultat, perquè moltes de les coses que ell treballa sobre l'impacte del canvi climàtic, la biologia de la conservació, etc., també ho aplica després amb les classes que fa. Per tant, volia destacar l'aspecte aquest com a membre de la universitat, doncs, com a un gran investigador i també un docent. Bueno, benvinguts a tots. Seria fantàstic poder-nos presentar, però potser el debat, en tot cas, si interveniu o si alguna cosa no queda clara, podem parlar en qualsevol moment, d'acord? Tenim dues presentacions. Jo parlaré també com a exalumne i com a persona doncs, amb menys experiència començo, si us sembla bé. I en tot cas, jo crec que hem d'aprofitar una mica aquest entorn que tenim, que ja és circular, per fer-ho dinàmic, interactiu, si alguna cosa no s'entén. Jo us he preparat una xerrada, si us sembla, començo. Aquest és una mica el títol de la xerrada i molt breument doncs, la invitació que vam rebre era per parlar del canvi climàtic. Com us comentàvem fa un moment, aquest any s'ha tret el 6è informe que es va publicar a la primavera. Veurem alguns dels resultats i també parlarem una mica de tot el que aneu introduint des de Morin, no? I com aquest context del canvi climàtic, aquest repte global que és tan imminent, com ara veurem,
doncs ens està també creant un context que pressiona cap a la interdisciplinarietat, no? I bueno, he posat algunes slides introductòries una mica també per intentar doncs, de fer una mica d'aproximar les dues xerrades, val? Veurem una mica algunes coses. Val? Quan parlem de... No sé si amb això podré... Sí, va. Quan parlem del canvi climàtic, una primera idea és que és un fenomen sense precedents per la història evolutiva humana. No? Jo que moltes vegades faig servir aquest gràfic per il·lustrar-ho. No sé si de cas puc fer-ho així directament o amb el ratolí. Val? Què teniu aquí? Teniu doncs, bàsicament 800.000 anys a dalt i l'evolució del CO2 en concentracions atmosfèriques en ppm, no? I si us hi fixeu, doncs teniu una línia vermella aquí, que serien aquests 200-300 anys de revolució industrial, i ens, un primer missatge, veieu que aquests nivells que estem avui en dia, que ja superem els 415 ppm, des de fa relativament poc, doncs és una cosa que no havia passat des de fa com a mínim 800 milions d'anys, i refet les estimes que tenim és que des de fa 3 o 4 milions d'anys. Per tant, molt més enllà és un fenomen, el canvi climàtic, que va més enllà de l'evolució humana, com coneixeu. També veieu que és un fenomen molt ràpid, és a dir, això ha passat en la major part en 200 o 300 anys. Si féssim un zoom d'aquest període més recent, aquests últims doncs, 100.000, 200.000 anys, i l'ampliéssim aquí, fixeu-vos, aquí teniu 180 milions d'anys, i veieu els últims dos períodes de desglaciacions, on va haver-hi un augment de temperatura i que va ser paral·lel també amb l'augment del CO2 atmosfèric. Val? Encara així, veieu que la situació d'avui en dia és similar a alguns grans canvis climàtics com les últimes desglaciacions, però si us hi fixeu bé, la taxa de canvi és molt més accelerada. Aquí us ho hem posat en aquest gràfic i veieu aquí en milers d'anys l'augment, la taxa d'augment de CO2. Això és el moment històric que vivim. Per tant, tenim nivells atmosfèrics de CO2 que no s'han vist en 2 o 3 milions d'anys, però també una taxa de canvi que és molt més ràpida en quantitat d'augment de ppm per unitat d'any, diguéssim, en aquest cas, que el que va passar a l'última desglaciació o fa 2 desglaciacions. Per tant, arribem a uns nivells sense precedents de pressió, sabeu que el CO2 regula la temperatura de la Terra i realment vivim un moment únic, no? I estem aquí ara asseguts i una mica hi ha aquella pregunta, com enfrontem això, no? És un repte multidisciplinar. Un altre, així com un número que ens pot adonar si aquesta diapositiva no era suficient per veure com és un fenomen sense precedents, us podeu imaginar que peséssim la biosfera, per exemple, la biomassa del planeta, no? Que poguéssim pesar doncs, tota la biomassa de plantes, de bactèries, de totes les xarxes animals, i per les estimes que tenim ens podria donar una quantitat de carboni que estaria en aquests ordres de magnituds, amb gigatones de carboni. No? Bé, el que sabem és que les emissions humanes, d'aquesta línia vermella que vèiem fa poc, és equivalent a gairebé 2 o 3 vegades aquesta quantitat. És a dir, l'impacte que hem fet en 200 anys seria equivalent a cremar la biosfera 2 o 3 vegades i emetre tot aquest CO2, és a dir, tota la massa viva, que estava com a través de processos s'havia emmagatzemat els combustibles fòssils, doncs com si la creméssim 3 vegades, l'alliberem en un mecanisme clau de la Terra, que és la quantitat de CO2, que com sabeu regula molt estretament la temperatura del planeta, com després veurem. I una mica doncs, és un gran experiment global que parla també d'irracionalitat i de societats que potser són parcialment conscients, no?, de les seves dinàmiques. Pel que fa a nosaltres, els biòlegs i els ecòlegs, no?, doncs segurament tenim un paper en tot aquest panorama global del canvi climàtic, sobretot per això que veieu aquí. Fixeu-vos, això seria una part important d'aquest procés, d'aquesta línia vermella, com hem augmentat, sobretot els últims 40-50 anys, les emissions a través de l'ús de combustibles fòssils, també més històricament a través del canvi d'ús del territori. Una cosa que a vegades és menys coneguda és com els ecosistemes marins i terrestres estan
interaccionant molt estretament amb el canvi climàtic. És a dir, des de que hem augmentat, fixeu-vos aquí també altra vegada amb gigatones de CO2, de forma exponencial les emissions, hi ha hagut un fenomen a la biosfera que és menys conegut, i és que els oceans i els ecosistemes terrestres cada any han anat absorbint quantitats ingents que han anat augmentant. Fixeu-vos que avui en dia els ecosistemes estan absorbint quantitats de CO2 que són molt més grans de les que absorbien, per exemple, doncs, el 1940. No? Aquesta quantitat s'ha multiplicat, doncs, s'ha més que duplicat, quadriplicat. És a dir, que a mesura que hem augmentat la pressió de CO2, hi ha hagut una gran resposta biosfèrica i, de fet, el que sabem és que si no tinguéssim aquest servei o aquesta funció dels ecosistemes de reabsorbir del CO2, que cada any és al voltant del 50% de les emissions de CO2, són reabsorbides als ecosistemes en una funció creixent, doncs avui en dia estaríem no a 420 ppm, sinó al voltant de, ja gairebé ratllant les 600, i amb una temperatura que seria encara, doncs, segurament molt més enllà ja de l'acord de París i amb impactes terribles, no? Per tant, un primer missatge, el canvi climàtic és un fenomen que té molt a veure amb l'ecologia i amb els processos fonamentals dels ecosistemes en relació amb la fotosíntesi, amb l'absorció de CO2, amb la respiració, etcètera. No? Que això té molt a veure, a vegades hi ha gràfiques d'aquesta alteració de ppm a l'atmosfera. Quan grafiqueu amb les anomalies de temperatura globals, això són dades empíriques, veieu els últims anys en aquesta bombolla gris i veieu com a mesura que hem anat augmentant linealment la quantitat de CO2 a l'atmosfera, hi ha una resposta molt clara a nivell d'anomalies globals de temperatura. Val? I per tant, aquest crit dels informes climàtics de reduir les emissions té unes bases observacionals que són bastant comprovables, fins i tot a un nivell molt intuïtiu bàsic, no? Tot i que els processos són molt complexos. El que hem fet també en aquests 200 anys, no, d'emissions, si ho veieu aquí, doncs és emetre aquestes tres biosferes de carboni, en total, si les suméssim, seria una quantitat del voltant de 2.300 gigatones de carboni. No? I per tant, això seria com aquesta quantitat que hem emès en els últims 200-300 anys des de la revolució industrial, amb tots, sobretot amb una base de combustibles fòssils, també carbó i més històricament usos, no?, de canvis d'esforestació, canvis del territori. I estem en un moment que el que ens diuen els informes climàtics és que després d'haver emès aquesta quantitat, si pels coneixements biofísics del sistema climàtic que tenim, que són parcials i que ens diuen que hauríem d'intentar reduir al màxim les emissions i intentar no passar d'aquest grau i mig de temperatura de l'acord de París, el que sabem és que quant més podem seguir en aquesta línia, doncs realment el pressupost que tenim per no pujar més d'un grau i mig són menys de 400 gigatones de carboni, és a dir, molt menys del que hem emès els últims 200 anys. Cada any emetem de CO2 unes 40 gigatones i amb gasos totals d'efecte hivernacle, amb CO2 equivalent serien 60. És a dir, que realment el que sabem és que amb el ritme d'emissions ens queden bàsicament menys d'una dècada. I llavors per això també hi ha aquesta idea de que és una cosa molt imminent de reacció i tota aquesta transdisciplinaritat que s'està produint, que jo diria no només és a nivell acadèmic, sinó que és a nivell d'administracions, a tots els nivells. No? Bueno, doncs és un repte immens, difícil i que crida la interdisciplinaritat. Si mireu les implicacions d'això, aquí ja podeu intuir que realment evitar l'escalfament global vol dir reduir les quantitats de CO2 a l'atmosfera, i això, quan mireu aquests últims informes, segurament ja n'heu vist molt, doncs bàsicament el que veieu és aquest tipus de gràfics, és a dir, teniu les emissions globals amb gigatones de CO2 equivalents que estan entre 50 i 60, sí, avui en dia estaríem més o menys aquí, si no féssim res continuarem com a mínim amb aquest tipus de trajectòria, amb les polítiques actuals. Sabem que els acords, no sé si coneixeu els acords de París, però hi ha aquestes contribucions que cada país
es determina fer, per exemple, per d'aquí 10 anys ens portarien a un escenari que seria aquest, probablement, al voltant de 3 graus de temperatura d'augment, que suposa uns impactes molt notables, doncs, des de la seguretat alimentària, a la salut humana, als ecosistemes, no? I que amb la informació científica que sabem és que de moment això no és suficient i que hauríem d'intentar anar cap a aquest tipus de trajectòries, val? Ja sigui amb escalfaments inferiors a 2 graus o d'un grau i mig. És a dir que, si us hi fixeu, si estem emetent amb l'economia, això és una, com sabeu, els que sou economistes aquí, no? Un dels grans predictors d'aquestes emissions és, per exemple, el producte interior brut, no? O el consum de petroli. I que, fixeu-vos, el repte és que en només 10 anys hauríem de reduir a la meitat aquestes emissions, és a dir, passar de 60, 55 gigatones a 30, tornar a reduir a la meitat, doncs, amb els següents 10 anys, passant de 30 a vora 15, i intentar anar a societats que s'aproximessin a neutres en carboni el 2050, val? Això, doncs, fixeu-vos que ja veiem que és un repte global perquè hem vist que els ecosistemes són un embornal molt fonamental, no? El 50% de les emissions, per tant, l'ecologia és molt important, l'economia i l'economia ecològica de la que avui tenim algun exponent com el professor Alier, doncs també ho és perquè representa una transformació brutal amb tot el que és l'activitat econòmica i el producte interior brut, per dir una de les variables en aquest sentit, no? Aquest debat, doncs, ja fa temps que es dona als principals fòrums, per exemple, a la revista Science, no? Aquest article d'un economista ambiental destacat com és en Tim Jackson, no? Doncs ja plantejava fa relativament poc, l'any 2019, doncs aquestes relacions, no? Entre la sostenibilitat i fins a quin punt aquestes trajectòries de mitigació seran possibles amb una variable clau, per exemple, pels economistes, que és el creixement econòmic, no? Una gran pregunta clau, que segurament doncs, podrem debatre, és fins a quin punt tenim evidència que el creixement econòmic es pugui desacoplar fàcilment o no de les emissions, val? Un tòpic que podem posar sobre la taula, no? Hi ha més articles, tot això està en discussió, aquí teniu una revisió recent i una de les conclusions, de moment, amb l'evidència empírica que tenim, és que realment, com a mínim, les taxes de desacoplament de l'activitat econòmica respecte a les emissions, de moment són molt moderades, hi ha certa evidència, però les taxes de desacoplament que s'observen amb l'evidència empírica doncs no ens permetrien aquestes trajectòries que veiem que són necessàries en els escenaris que són d'acord amb l'acord de París, no? Llavors, bueno, és un primer debat que podem tenir. Tot això té un passat, com comentàvem, no? Interdisciplinar. En el camp econòmic doncs, teniu obres fonamentals com van ser les propostes d'aquest llibre, no? de Georgescu Regen. Sí? També en aquests informes de l'IPCC sabeu que hi ha aquests models d'assessorament que integren variables econòmiques però també ecològiques, no? Els models integrats d'assessorament són que es fan servir com una eina. I va haver-hi estudis pioners en aquest sentit, com aquest estudi de l'informe Meadows, que coneixeu, no? On ja es va començar a plantejar aquesta qüestió que avui és candent. Per tant, i fa poc parlàvem d'algunes contribucions, jo l'he posat aquí doncs, un llibre que va ser també seminal del Joan, on també hi ha, fixeu-vos, de l'any 89, crec que era, 87, on ja també es parlava d'aquestes coses. Són debats, doncs, com els primers informes del canvi climàtic eren a finals dels anys 80-90 i que han estat candents i una mica doncs, el debat ha anat pujant de to quan hem començat una mica, per dir-ho col·localment, a veure les orelles del llop, no? Que ara comencem a notar i hi ha hagut un gran canvi en la centralitat d'aquest debat. Bé, en el camp de l'ecologia econòmica, doncs, tot això està agafant molta vigència
i suposo que després ja en parlarem més. Jo només he posat alguns articles que fan síntesis d'això i després ja aniré a explicar-vos més algunes idees en el camp de l'ecologia, no? Però bàsicament aquestes idees seminals, doncs des de, podíem anar més enrere, però des de Georgescu, Roegen i altres, no? Però també en l'ecologia des d'Odum, Margalef, aquestes interaccions i és un tema que realment aquesta transdisciplinaritat està molt en el centre del debat, d'acord? Aquí un últim article que ens pot també servir de mar de debat. Després d'aquestes propostes d'economia ecològica, hi ha hagut des de fa dècades aquest debat en la relació entre creixement i els límits al creixement, i això també s'està desenvolupant amb aquests escenaris de simulació, no? Per exemple, és un camp on ha faltat molta recerca, però que teniu un article força recent, per exemple, en aquest cas teniu en blau, el que veu aquí són tots els escenaris que planteja l'IPCC, alguns d'ells serien compatibles amb aquest acord de París, i com això entronca doncs, amb debats, amb aquest debat que plantejàvem sobre si es pot desacoplar o no. Aquí ho veieu, en escenaris de si podem desacoplar les emissions del creixement econòmic o no. Aquí hi ha el que en els informes climàtics es parla d'incertesa profunda, hi ha un debat obert i tenim, agafant Morin, no?, una certa incertesa, que també són temes de pluricausalitat, no?, amb aquests. Però el tema és que, bàsicament, doncs, és un tema candent, no? I aquí teniu un exemple i podeu veure com s'estan començant a plantejar escenaris amb desacoplament més optimista o menys optimista. I tot això té molt a veure doncs, amb l'ecologia, amb el canvi climàtic, amb la reducció d'emissions i aquest lligam profund que hi ha entre l'economia i els reptes ecològics del futur. No sé si em aneu seguint. Sí? Tu podes seguir també? Sí? Vale. Això no només és una qüestió acadèmica, sinó que, com comentava, ja per acabar, està assaltant a molts actors de la societat. Aquí teniu, he fet només, per exemple, doncs, les perspectives de canvi en les polítiques de mitigació a Catalunya. Hi ha documents centrals com aquest PROENCAT o els informes últims de la Cambra de Comerç de Barcelona o dels enginyers industrials a Catalunya. Ens parlen d'això, no? Fan perspectives de com evolucionar el PIB amb gran incertesa i si es desocuparà més o menys de les emissions. I alguns dels escenaris d'aquests actors, que serien uns actors, diguéssim, que fins ara doncs, potser no estaven tant en aquest debat de l'economia ecològica, són escenaris decreixents. És a dir, fixeu-vos aquí, per exemple, el consum d'energia final, però en molts d'aquests informes es comencen a considerar doncs, escenaris on hi ha tota aquesta diversitat de trajectòries de creixement, de més o menys desacoblament d'emissions, de més o més èxit d'electrificació de la demanda d'energia, etc. No? I bueno, això una mica era per donar un context a una mica a la sessió aquesta transdisciplinar. La segona part de la xerrada, doncs, que aquí seria una primera part, seria exposar-vos molt sintèticament ens aniríem una mica més a l'ecologia i és veure què ens diu l'informe de l'IPCC sobre els impactes ecològics del canvi climàtic. Val? Veurem algunes coses que ens diuen molt ràpidament, però bueno, doncs, és una mica ara anant cap a més al terreny de l'ecologia, no? Si us sembla. Val? Llavors, bueno, doncs el que faré, com una mica la invitació era parlar des d'aquesta experiència d'haver contribuït a aquest informe, doncs ensenyar-vos una mica alguns resultats que poden ser rellevants i llavors ja et passaria la paraula a tu, si et sembla bé. Val. Jo he contribuït especialment en el capítol d'adaptació. Els informes del canvi climàtic tenen un primer... Són unes 800 persones de tot el món, de tots els països. Hi ha un primer bloc a l'informe que parla de les bases físiques i que són tots els models climàtics, de com serà aquest escalfament. Un segon bloc que integra més els ecosistemes, els impactes en els ecosistemes i l'adaptació. I un tercer bloc que és més de mitigació, que és el que veiem ara, no?
Aquest seria una mica doncs, dades de com ha impactat el canvi climàtic en els ecosistemes. Val? Què veurem una mica doncs, aquí en síntesi? És veure com està impactant, segons els últims informes, el canvi climàtic a les societats humanes i els ecosistemes, quines parts del planeta seran més vulnerables al canvi climàtic i quins són els riscos fonamentals que podrem tenir per les properes dècades. D'acord? Llavors, doncs una mica faré una síntesi d'això i si us sembla bé, doncs ja passaria la paraula al Joan. Val? El que ens diuen aquest esforç han estat 6 anys de grups multidisciplinars, també com aquí amb economistes, ecòlegs, gent de científics socials de tot tipus, doncs hem fet una revisió, són al voltant de 35.000 articles, mirant una mica què se sap respecte a l'últim informe que era el 2014. No? I una primera conclusió és que hi ha molta més evidència de que hi ha els impactes extrems són molt més freqüents i que hi ha impactes que són a tota la biosfera, a tots els països, sobre els ecosistemes i les societats humanes, no? Que van molt més enllà del que hauríem d'esperar per causes naturals. Val? Llavors, què fa aquest informe? Doncs, bàsicament, aquí teniu una mica un mapa de l'evidència científica que s'ha revisat. Aquí veieu doncs, el número d'estudis a cada lloc del planeta. Veieu que, com sempre, hi ha certes asimetries en funció de les capacitats d'anàlisi científica, però veieu doncs, que s'analitzen estudis en totes les àrees del planeta i es fa una síntesi dels impactes del canvi climàtic. No? Si anem una mica al camp de l'ecologia, aquí teniu alguns resultats ja més detallats i veieu aquests gràfics. L'informe analitza impactes fa una avaluació dels impactes del canvi climàtic en una base de dades de 100.000 espècies dels diferents grups taxonòmics que teniu aquí revisats, doncs des de plantes, no? En aquests grups d'invertebrats, tota la informació. I veieu unes barres aquí que seria doncs, el percentatge d'espècies que estarien afectades en diferents escenaris climàtics, no? El que veieu és aquí un escenari d'un grau i mig o, per exemple, aquests escenaris de 3 graus on aniríem si continuéssim sense augmentar l'ambició i l'acció climàtica de manera urgent. No? Aquí ja teniu un primer missatge i és que en aquests escenaris, diguéssim, de 3 graus, veiem que en la majoria de grups taxonòmics el que veieu aquí és quines espècies estarien amb un risc elevat d'extinció, és a dir, impactes climàtics severs en més del 50% de la seva àrea de distribució. I un primer missatge és que l'evidència que tenim és que si no es redueix el canvi climàtic, amb bases de dades del voltant de 100.000 espècies, les estimes que són també afectades per una certa incertesa és que afectarien a més del 10% de les espècies. D'acord? Que serien doncs, aquests números que veieu aquí. Si realment es fessin polítiques molt ambicioses, fixeu-vos com aquests percentatges baixarien de forma substantiva. No? Per tant, un primer missatge per a la biodiversitat és que els propers 20-30 anys seran fonamentals que les trajectòries de 3 graus, 2 graus o 1 grau tenen uns impactes en els ecosistemes que seran qualitativament molt diferents. Val? Anirem veient que això passa no només a nivell de la biosfera, sinó també en societats humanes. No? Sobre el risc d'extinció, teniu aquí un altre dels resultats de l'informe i veieu que una mica és el mateix missatge. No? Per un cantó, amb ecologia, ja sabeu que els ecosistemes són molt complexes i que hi ha una gran diversitat de respostes que hi ha. I aquí el que veieu és el risc d'extinció, sí? Com augmentaria en diferents graus d'escalfament. Avui en dia sabeu que estem al voltant d'aquesta situació de 1,1 grau a nivell global i ells ens podríem moure doncs, en aquesta trajectòria fàcilment. No? Aquest seria el risc d'extinció global en escenaris que ja superessin l'acord de París o que si anéssim a 2 graus, 3 graus. Veieu que ja
esperaríem una gran diversitat de respostes. El que tindríeu a la part superior del gràfic serien el risc d'extinció segurament en ecosistemes més vulnerables, espècies endèmiques, espècies de distribució més, per una ecofisiologia més sensibles al canvi climàtic, i per tant hi haurà una pluralitat de respostes. Aquí el que teniu és l'evidència dels estudis que teniu a escala global, i un missatge principal és que per sobre de 2 graus podem esperar riscos severs en com a mínim el 10% de les espècies del planeta. Val? Els impactes seran de totes formes molt asimètrics. Aquí una mica el que us comentava, esperem, per exemple, que les espècies endèmiques siguin, doncs, el risc d'extinció pot ser entre gairebé 3 vegades més sever que en espècies de distribució doncs, molt àmplia, val? Perquè les espècies difereixen molt en la seva sensibilitat al canvi climàtic. O, per exemple, quan mirem espècies introduïdes que són molt adaptables, doncs el risc d'extinció seria 10 vegades més gran en espècies endèmiques que en espècies invasives. Val? Per tant, un primer missatge és aquest de la resposta complexa, de que les coses seran, hi ha una gran incertesa i que hi haurà una pluralitat de respostes, no? En tot cas, quan mirem en diferents tipus de respostes ecosistèmiques, des de la pèrdua de biodiversitat, o aquí veieu el risc de mortalitat dels arbres, o per exemple la pèrdua de serveis de captura de carboni, sempre veieu una mica el mateix missatge. Val? Ara, per entendre aquests gràfics, no sé si esteu molt familiaritzats, però quan mireu estudis climàtics, moltes vegades veureu aquest tipus de gràfics que us estava ensenyant. En anglès es diuen burning embers, són com brases que cremen, no? Ens informen dels riscos climàtics. Què volen dir aquestes brases que cremen? Bàsicament, veureu sempre aquests colors i ens indiquen del risc sobre un component de la societat del canvi climàtic, no? Quan veieu que agafa un color vermell, és que ja parlem de riscos que serien molt amplis geogràficament i severs, no? Quan veieu colors porpres o liles, és que hi ha un component d'irreversibilitat en aquests impactes del canvi climàtic, val? I que, per tant, ja tindríem dificultats en poder-nos recuperar d'aquests impactes, no? Per fer-ho molt senzill. I quan veieu colors grocs, és que l'evidència científica ja comença a tenir una senyal molt clara, significativa, de que hi ha una senyal climàtica en els riscos i en els impactes que observem. Val? Llavors, en els informes climàtics el que es fa és avaluar aquests tipus de riscos per tots els components de la societat, ja siguin variables econòmiques, variables ecològiques, i aquí teniu alguns dels riscos més importants pels ecosistemes, no? La pèrdua de biodiversitat, aquí veieu en aquesta part, canvis en l'estructura dels ecosistemes, la mortalitat dels productors primaris, el risc d'incendis o la pèrdua d'aquesta absorció del 50% de CO2 anual, no? I un altre missatge que és consistent, com veiem abans, és que quan superem els límits de l'acord de París, és a dir, si no fem canvis profunds i superem aquest 1,5 o 2 graus d'escalfament, en molts variables ecosistèmiques veiem que hi ha irreversibilitat. Val? I que, per tant, els propers 10, 20, 30 anys el que farem determinarà l'estat dels ecosistemes a nivell global. Val? Aquí veieu doncs, el mateix per aquest risc, per exemple, de canvi en els biomes, en la distribució dels biomes globals. Veieu altra vegada el mateix missatge. Si passem d'un grau o 2 graus d'escalfament, podríem tenir canvis en la distribució dels biomes, tot i que hi ha una gran incertesa, de doncs, més del 10, del 20, del 30% dels biomes globals. D'acord? L'informe també ens reporta... Miro una mica l'hora per anar ajustant, eh? Entenc que un quart d'hora més o així, no? 10 minuts? Va. Doncs ja anirem avançant, eh? Ens importa també com serà doncs, aquest canvi, no? Això són mapes, per exemple, de com està canviant el clima en els últims anys en ecosistemes marins i com afecta a tots el que s'anomenen els punts calents de biodiversitat on es concentren la biodiversitat marina. I, per exemple, doncs, té coses que són rellevants per aquí on vivim nosaltres, al Mediterrani. No? És un dels llocs amb més endemicitat a nivell dels
És un hotspot de biodiversitat amb molts grups taxonòmics, tant terrestres com marins. Al Mediterrani tenim percentatges d'endemicitat del 30, el 40, el 50% en plantes terrestres, però també en molts grups marins. I veiem doncs, que són aquestes espècies que són especialment sensibles als impactes del canvi climàtic. No? A més, a nivell biofísic, doncs, passa també que la velocitat de canvi a nivell del canvi climàtic no és homogènia a la Terra. No? És molt elevada l'augment del canvi climàtic en zones polars, per exemple, però també al Mediterrani, a l'escalfament ja estem a 1,5 graus quan l'escalfament global és d'un grau punt 1. És a dir, el canvi climàtic al Mediterrani és un 20% més ràpid que en altres zones del planeta. I, per tant, tenim components de vulnerabilitat molt important en els nostres ecosistemes. Alta endemicitat, alta taxa d'augment de les temperatures, també. Val. Com afectarà alguns components de la biosfera fonamentals? Hem vist que més d'un 25% de les emissions són absorbides, per exemple, pels oceans, no? I aquí veieu una mica com ha anat canviant, per exemple, la riquesa d'espècies en els oceans a nivell terrestre, no? Què veieu aquí? A les zones tropicals, nosaltres teníem en aquestes latituds intermitges, on hi ha un pic de biodiversitat que és dinàmic, val? Que veiem que ja s'estan veient canvis en la distribució global dels oceans, i aquí el que veieu és les prediccions per les properes dècades. És a dir, ara ho veurem una mica, els mars globals, el que esperem és que hi hagi un canvi global en la distribució de la biodiversitat en funció dels escenaris d'escalfament. Podria haver-hi grans augments en zones polars i grans decrements de la biodiversitat en zones tropicals que per l'estratificació dels oceans, i una mica les prediccions de l'informe és que hi haurà canvis en la distribució global, per exemple, a nivells oceànics. No? Són algunes d'aquestes prediccions en la distribució global. Aquí teniu alguns de les prediccions de l'informe també, no? Per exemple, amb la fenologia dels oceans. I veiem una altra vegada el mateix missatge, és a dir, si ens escalfem 1,5 graus o més de 3 graus, 4 graus, hi haurà canvis de forma molt notables en la fenologia de tots els ecosistemes i seran molt heterogenis a nivell global. Què veieu amb aquests colors liles? Doncs zones on amb lila, és a dir, que s'avançaria molt la fenologia i zones on aquesta fenologia es veuria retardada. No? L'escalfament molt elevat de les zones polars faria que augmentés molt el període de producció primària a aquestes zones, però en canvi en àmplies zones centrals del planeta, com veiem abans, no només perdran biodiversitat, sinó que la fenologia també canviaria en aquest cas en sentit contrari. Val? Per tant, canvis en els sistemes productius, en el funcionament dels mars globals. No? I això també donem estimes en aquest informe de com es produirien els diferents nivells de la cadena tròfica. Aquí tindríeu els productors primaris, el zooplàncton, els peixos o els productors bèntics. Un primer missatge també és que els impactes climàtics seran més severs en els nivells més elevats de les cadenes tròfiques. És a dir, podríem perdre tranquil·lament al voltant de menys d'un 10% de biomassa en funció de l'escenari climàtic a nivell de productors primaris, però, per exemple, a nivell de peixos o dels nivells més elevats de la cadena tròfica, d'on depenen molt importantment les societats humanes, si no aturem l'escalfament, podríem veure doncs, canvis en la biomassa del voltant de més d'un 10, un 15 o un 20%. Val? I aquestes són les prediccions, els mapes que ofereix l'informe en escenaris d'escalfament, diguéssim, de mitigació molt notable, és a dir, si reduïm les emissions amb aquestes trajectòries que us presentava o si no ho aconseguim. No? El que sabem és que pot haver-hi canvis molt notables en l'estructura dels ecosistemes. Us recordo que d'aquests ecosistemes en depèn aquesta reabsorció del 25% del CO2 i, per tant, la nostra seguretat climàtica. Val. Això és molt complex i dependrà també de la capacitat d'adaptar-se climàticament d'aquests ecosistemes. Val. I es fan simulacions amb adaptació o sense adaptació climàtica i per diferents components, doncs, diferents tipus d'ecosistema,
veiem que hi ha diferents ecosistemes seran alguns més sensibles al canvi climàtic que altres, no? Són aquestes burning embers que teniu aquí. Els coralls serien, per exemple, o aquests boscos de laminàries, en anglès els kelp forest, sistemes molt productius, serien especialment sensibles al canvi climàtic. Però, bueno, en general, en tots els ecosistemes el que veiem és que quan assolim nivells d'escalfament, no es veu aquí, però això serien uns 2 graus, comencem a tenir impactes severs en tots els tipus d'ecosistemes. Per tant, ens interessa molt elevar el nivell de consciència de que tenim 10, 20, 30 anys per intentar canviar la trajectòria econòmica i ecològica del nostre planeta, no? Si algú vol parlar, ho podem interactuar més, eh? Vull dir que em podeu, si voleu fer aportacions, sí? Perquè si no potser serà molt entre que és l'hora del cafè i tot plegat. Val? I bueno, doncs aquí són alguns exemples, no, dels impactes de la biodiversitat. Val? També algunes coses, ja aniré tancant, aquest informe reporta també les primeres extincions causades pel canvi climàtic, no sé si ho coneixeu, però una de les primeres espècies extingides pel canvi climàtic és una cosa que no havia passat en informes anteriors, és aquest mamífer que veieu aquí, que vivia, és una espècie endèmica, que vivia en un illot entre Austràlia i Papua Nova Guinea i que s'ha vist reduït per la pujada del nivell del mar i l'augment de les tempestes extremes, doncs més d'un 90% la seva àrea de distribució. I sembla que s'ha extingit, ja 4 o 5 anys, i comença a veure aquests pics, aquests riscos d'extinció, doncs com s'estan començant a observar de forma incipient, no? El que pensem és que això podria anar molt més en els propers 10, 20, 30 anys si no fem canvis dràstics, no? Transformatius. Bueno, l'informe també parla de coses potser més properes als economistes, com és la vulnerabilitat humana, i ara us presentaré algunes dades, no? També per fer un pont cap a la societat d'economistes, no? El que diu l'informe és que d'aquests 7 bilions de persones que hi ha al planeta, aproximadament la meitat serien altament vulnerables al canvi climàtic. I dona mapes de vulnerabilitat global. Aquí teniu alguns dels mapes que reportem a l'informe, no? El que altra vegada veiem aquesta heterogeneïtat en la resposta. El que sabem és que les zones més vulnerables del canvi climàtic doncs seran Àfrica, Amèrica Central, algunes parts d'Amèrica Llatina. Serien aquestes zones que veieu amb aquests colors d'alta vulnerabilitat aquí, no? Per factors climàtics i per factors socials. Val? On nosaltres vivim, al Mediterrani, fixeu-vos que també tenim zones d'alta vulnerabilitat i que vivim en una zona molt especial d'una gran asimetria, no? Un increment en una zona geogràfica molt, molt, molt curta, no? Altament poblada, després ho veurem, i que hi ha zones, sobretot a la ribera sud del Mediterrani, que serien altament vulnerables, no? Us posaré alguns exemples, no? A l'informe podeu trobar doncs, riscos globals, des d'impactes en el risc de mort per onades de calor, en els diferents escenaris, o, per exemple, en variables fonamentals, com és la capacitat de treball en societats humanes, no? La productivitat econòmica, la capacitat de treball, es podia, amb la gent que treballa a l'exterior, es podia reduir més d'un 40% en alguns dels escenaris climàtics que considerem i es donen mapes d'aquestes reduccions. És a dir, hi ha regions de la Terra que podien veure reduïda en més d'un 40% la capacitat de treball diària en, doncs, al voltant de més de 100, 200, 300 dies a l'any. Són aquests mapes que veieu aquí. Hem vist que a nivell econòmic tenim impactes brutals també, doncs, per exemple, amb la producció de recursos bàsics com són les pesqueries, no? El que us comentava abans. I donem informes doncs, pels impactes climàtics doncs, en molts sectors econòmics, com poden ser els cultius dels que depèn la seguretat alimentària, i es donen mapes de vulnerabilitat, doncs, per exemple, dels impactes d'aquests canvis climàtics doncs, a la producció de molts sectors primaris. No? Les dades que tenim observacionals dels últims anys ja veiem tant en pesqueries, en aqüicultura, en pesqueries o en els sectors de producció primària diversos,
que veiem que s'estan augmentant molts els impactes extrems. És a dir, que ja comencem a veure el que després es projecten com a riscos en les properes dècades. Per tant, l'informe us dona informació en com estan augmentant aquests impactes i quins riscos esperem per al futur. Val? En el Mediterrani veiem que tenim un context, serà el nostre context més proper, molt particular, i això són dades que hem fet un capítol només per l'àrea del Mediterrani, és el primer informe que reporta això, i tenim una situació molt particular, no? A nivell de que hi ha una gran asimetria. Aquí el que veieu són dades d'aquests indicadors, alguns són econòmics, altres són ecològics, però veieu que els països del sud del Mediterrani, del nord del Mediterrani, hi ha grans asimetries en pobresa, en capacitat de producció de seguretat alimentària, en cobertura sanitària, en educació, en investigació, val? I també en desigualtat. I, per tant, són aquestes vulnerabilitats socials que comentàvem, no? I veieu doncs, que el nostre context és particular i es dona informació detallada d'aquestes coses, no? Us donaré una mica més d'informació en aquest sentit. El Mediterrani, doncs, hi viuen molta gent, ha augmentat molt ràpidament en les últimes dècades i són doncs, gairebé al voltant de 300-400 milions de persones i hi ha riscos molt notables en aquest sentit, no? D'acord? Teniu, bueno, realment he portat molta més informació, si de cas us em centraré només per tancar amb aquests impactes amb la zona del Mediterrani, no? Aquí veieu que és un dels llocs on les pèrdues de recursos hídrics seran més grans a escala global. Aquí veieu la reducció en els cursos dels rius i veieu com és un dels llocs, en altres llocs del planeta, on les dades són més acusades i els riscos pronosticats també ho són, no? Val? L'informe dona doncs, aquest tipus de projeccions també en els riscos d'inundació i de sequera i veiem que serem en el Mediterrani doncs, un hotspot en aquest sentit, no? I podeu trobar doncs, capítols específics en aquest sentit, vale? Com que si de cas ja aniré tancant perquè m'estic assolint el text. Us posaré només un exemple de la vulnerabilitat en aquest sentit, en el cas del Mediterrani, que és la pujada al nivell del mar i amb això acabaria. No? Fixeu-vos, les prediccions que donem és que d'aquí al 2100, però aquests riscos augmentaran, podríem tenir un augment del nivell del mar promig d'entre 20 centímetres fins a tocar un metre de pujar al nivell del mar. Val? Això pot impactar-nos de forma molt notable, doncs, per exemple, directament al Mediterrani. Un 37% de la costa mediterrània seria sensible a aquesta pujada al nivell del mar i afectant doncs, a gairebé 40 milions de persones. Val? Al voltant de la població mediterrània, més de 150 milions de persones viuen a prop del mar i 40 milions de persones serien bastant vulnerables. A casa nostra serien aquestes zones que veieu aquí, no? Que ja sabem que estan començant a ser altament impactades. Tenim un hotspot que pot ser, per exemple, el delta del Nil, és un cas especialment on hi ha densitats humanes similars a les de Bangladesh, no? Doncs teniu densitats a vegades de més de 1.000 habitants per quilòmetre quadrat, i on veiem que hi ha doncs, uns 6 milions de persones que es veurien sobre un país com Egipte, que té 100 milions de persones, 6 milions de persones directament afectades per aquesta pujada al nivell del mar. Val? Tot això condicionarà doncs, els escenaris que tindrem en la nostra zona geogràfica. No? Per tant, són aquest tipus de reptes que hem de començar a integrar. No? I aquests reptes no només... i aquí tancaria, no només seran pels propers 100 anys, sinó que és important també que hem de començar a presentar reptes en escenaris polítics, en escenaris que són de 100, 200, 300 anys, perquè les prediccions que donem és que fins i tot en escenaris exitosos d'un grau i mig de temperatura, doncs els haurem d'afrontar, segons els informes de l'IPCC, pujades del nivell del mar de 2, 3 metres, quan ens en anem a prediccions de diversos centenars d'anys. Per tant, el repte climàtic és a curt termini
i al mateix temps hem de començar a planificar amb la mirada multicentenial, que és una cosa que mai han fet les societats humanes, no? I bueno, si de cas això seria una primera pinzellada, no sé si ha sigut entenedor, ho heu pogut seguir una mica? L'informe és molt extens, val? Jo he intentat centrar una mica el debat per facilitar-te tu i posar alguns exemples de la magnitud del repte. Val? Si voleu, tenim moltes més presentacions, si voleu saber sobre sequera, sobre límits d'adaptació o altres coses, ho podem veure i podeu preguntar i en parlem. Vale? Moltes gràcies, espero que hagi sigut entenedor. I Joan, trec això, no? Començaré sense mirar de lligar-ho i jo crec que tota la primera part del que ha explicat, inclòs parlar de Tim Jackson i de Helmut Havel i de Peter Victor, que són col·legues de l'economia ecològica, això podria ser una classe, a quina facultat diríeu? Perquè segur que no és una classe de la Facultat de Ciències Econòmiques, perquè no parlen d'ecologia, ciències econòmiques, ni ara ni mai han parlat. I per tant, encara que, diguem, de fet, és economia, perquè si dius, i l'última part també, que gràcies a l'economia el mar a Barcelona pujarà mig metre o 20 centímetres i quan hi ha llevant, doncs, arribarà a la plaça Catalunya, potser amb els 400 anys de temps que li dones, si això no és economia, què és economia, diguem, no? Doncs no és economia. Economia vol dir els mercats i els diners, i això és la ciència econòmica que s'ensenya a les facultats. Ningú a la Facultat d'Econòmiques de Barcelona ha explicat mai el canvi climàtic, si no és potser els dos últims o tres o quatre anys. I a la Pompeu Fabra, que té més fama internacional i molt merescuda en molts camps, tampoc s'estudia economia. I una branca dels economistes s'ha negat a això perquè els espatllava la perspectiva del creixement econòmic. I un Premi Nobel d'Economia que es diu Nordhaus, de Yale, li van donar fa dos o tres anys, precisament per dir que no calia fer res, que els costos de fer alguna cosa contra el canvi climàtic eren més grans que els beneficis futurs descomptats el 6% a l'any, o el 5% o el 4%, o sigui que ara no valen res. I a pesar d'això, bueno, li van donar el Premi Nobel d'Economia com una mena de religió que, entre els economistes, que es donen premis els uns als altres, encara que no diguin res sobre l'economia real, diguem, no? Això per resumir. L'economia que jo parlaré és diferent, i és una economia que ha estat molt més sensible als temes ambientals, com ara veurem. Bueno, quan el Xavier Ferriol i jo, que ens hem fet molt amics els últims anys, mirant precisament de trencar aquesta certa, diguem, manca d'interès dels economistes pels temes ecològics, em va dir que de què parlaria. Clar, jo estic acabant un llibre amb aquest títol. Llavors, la temptació fa un mes o així o dos era molt gran de dir, jo el que faré ara és parlar del meu llibre, que encara no està publicat, de fet no està gairebé acabat, s'acabarà aviat, i parlaré una mica d'això, però amb el context precisament del canvi climàtic i de l'economia ecològica. Però aquest llibre parla de protestes de la gent per temes ambientals de diversa mena, inclosos els de canvi climàtic o els combustibles fòssils. I que l'IPCC d'això no en parla, per dir la veritat. No parla de la reacció de la gent respecte a això. No sé si surt Greta Thunberg, potser ha sortit algun trosset de l'IPCC, però no és ella sola, és molta gent que normalment es mobilitzarà. No se sap contra qui, perquè qui té la culpa? Doncs té la culpa els països rics, de fet, històricament, però que guanyes, diguem, que com s'ha de fer. Però aquesta reacció social no és part de l'IPCC, perquè està molt vinculat a una perspectiva dels científics, però per aconsellar els governs. I els governs, la societat civil, els interessa més aviat com a votants o com a súbdits, depèn del sistema, que com agents dels canvis, no? Llavors, la meva resposta, per què hi ha tantes protestes ambientals, té a veure amb la termodinàmica i amb el llibre de George Scorregan, del qual s'ha parlat.
perquè el que sabem, ara comptat pel grup de Helmut Havel i de Marina Fischer-Kowalski, que finalment han aconseguit que aquesta comptabilitat arribi a Nacions Unides i a Eurostat, és que dels 100 gigatons, o sigui, milers de milions de tones per any de materials que entren a l'economia, aquest any serà una mica més que l'any passat, i si de la pandèmia va baixar una mica, compteu per càpita, doncs això surt dividit per 7,5 mil milions de persones, surt de quan? A 13 o així, no? 13-14 tones de materials que cada persona en promeig fem servir. Una part és petroli, carbó i gas. Una altra són materials que entren de diversa mena, fusta, alimentació, etc. Altres poden ser el ciment, no? La sorra, per fer, que és una gran part, per fer ciment. Tot això ben comptat, surt aquest número rodó, no? De 100 gigatons, que és estrany perquè no durarà gaire aquest número rodó, anirà pujant, no? Perquè la població puja i l'economia torna a créixer una mica. I de tot això que entra a l'economia, solament el 8, alguna cosa més, posem menys de 10, és reciclat. O sigui, l'economia no és circular, l'economia és entròpica. És a dir, entròpica vol dir que es dispersa, que es dissipa, que l'energia es dissipa perquè ho sabem que l'energia es dissipa des de fa 100, des del 2850 aproximadament, que hi ha la teoria sobre això, i els materials que suposa que no surten del planeta Terra però no són utilitzables per fer el mateix un altre cop. Hi ha metalls que reciclen una mica més. Això són números rodons. Llavors, aquestes protestes estan recollides amb un altres que estem fent des de fa 10 o 12 anys i són tots aquests puntets que hi ha i que estan codificats pel color segons la mena de conflicte que és, i sobre aigua, sobre energia nuclear, sobre combustibles fòssils, 10 categories principals, i és aquesta de l'esquerra, i aquí estan dividits, no? I el meu llibre doncs, és una mostra d'aquesta mostra d'un total de conflictes que ningú sap qui és, però que és molt més gran que això, no? I veieu que hi ha zones menys cobertes perquè hi ha menys gent vivint allí, però altres perquè no tenim prou empenta encara per fer posar més casos de la Xina, per exemple, depèn dels contactes que tenim i dels diners que tenim d'investigació. Doncs això és... també és preliminar, això que diré ara. Això és una foto de quan es va fundar la Societat Internacional d'Economia Ecològica, que havia tingut una reunió aquí a Barcelona, aquí al Pati Manning, a l'IEC, a la Societat d'Economia de l'Institut, i la reunió més gran, però no molt gran, va ser 2 anys o 3 després, i com veieu hi ha acòlegs com el mateix Margalef que va venir, que està aquí al mig, i aquí dalt, no? Ah, sí. I també hi ha gent que, encara que no sou economistes alguns, potser coneixeu a Kenneth Boulding, no? El que va dir del planeta del cowboy, del planeta, del, no? Que l'economia era com un... l'economia dels cowboys, no sé per què això, que, en fi, un dels precursors, em dius, és que ho reguen de l'economia ecològica, i hi ha uns diversos economistes dissidents, com Herman Daly, per exemple, jo estic aquí molt difuminat perquè era més jove i no em volien posar a primera fila, però sí que està Bob Costanza realment a primera fila, perquè és un home de primera fila des d'allà. I hi ha en Marie Jansson, que tampoc li agradava la primera fila, que va ser del jurat dels primers premis Margalef, i una gran ecòloga que havia estudiat en Howard Odum. No estava Odum, però sí que estaven altres ecòlegs de l'escola d'Odum, bastants. Bueno, aquí estan els noms, que no, hi ha un que encara no sabem qui era, però Ulanovic, per exemple, no? Els ecòlegs d'aquí els coneixeu uns quants. Sí, sí. Jacqueline McLeod i altres. Qui més hi ha? Aquests són ecòlegs coneguts, Bruce Hannon, per exemple, no? I també economistes. És a dir, això de dir que l'economia i l'ecologia no n'ha parlat abans és totalment mentida. Hi ha hagut economistes dissidents i ecologistes que es preocupaven de l'espècie humana, que no eren els ecologistes normals, els ecòlegs normals
diguem, de l'època de Hegel, que consideraven els humans, sempre dic, com una espècie pel cap de setmana o horari nocturn, no? Però no per hora de feina. Però a poc això va canviar. No sé com va canviar, amb l'Otta potser, o va canviar als anys 20, 30, 40, i els d'Ecoles van començar a parlar de l'energia que fan servir els humans i de l'ecologia dels humans, i els humans com una espècie que, òbviament, fins a arribar, diguem, a la gloriosa etapa de l'antropocè, on es diu que tot està més o menys influït per l'espècie humana. Doncs això va ser com Silvio Funtovich, que està aquí a l'últim, que té una casa corsà i molt sovint és aquí, que no és ni ecòleg ni economista, sinó més aviat un filòsof de la ciència. Però Norgard, per exemple, és un economista de Berkeley conegut. És a dir, això hi ha unes proves molt clares amb la revista Ecological Economics, que es va fundar aleshores, de que hi ha hagut intents de posar junts economia i ecologia, que no han tingut èxit a les universitats ni a les acadèmies de ciències, on continua havent aquesta classificació molt passada de moda, segons com, no? De geògraf, i això és molt dolent, no per gent ja més gran que nosaltres, que ja tenim la carrera més o menys encarrilada, perquè jo era historiador econòmic, aquesta. Teníem la càtedra d'història econòmica i ningú tenia una càtedra d'economia ecològica, ni encara ara, gairebé. Però és molt dolent aquestes classificacions d'historiadors, geografia, ciències socials, ciències naturals, tot això no serveix de gaire quan vols estudiar, per exemple, el canvi climàtic o la desaparició de la biodiversitat. Has d'aprendre a escoltar els altres, no diré que a pontificar, però a entendre. I, per exemple, aquest gràfic que tu l'has ensenyat, i que jo creia que, òbviament, va cap a 450 parts per milió en vida dels que tenen aquí menys de... D'aquí a 30 anys arribarem o arribareu a 450 parts per milió, sense cap dubte, almenys que hi hagi un col·lapse demogràfic, que no sé per què hauria de passar, un meteorit o una guerra nuclear o alguna cosa així, que Déu ens... Com es diu? Però que anem per aquí una mica, potser. Però el fet és que això té una regularitat tan increïble, i el fet és que això va començar a mesurar-se a Hawaii, però que es podria mesurar aquí també i no seria gens diferent, no? Per què? Perquè havia una alarma des d'Arrhenius i altra gent al finals del segle abans passat de que tant diòxid de carboni canviaria el clima. Això va estar com mig amagat, diguem. És, hi ha tota una història de com es va discutir, qui es negava, qui deia que fins i tot una mica més de calor aniria bé a les latituds més altes i a Sibèria podrien conreuar, no? O sigui, els científics no es van portar d'una manera gaire brillant durant aquests primers 50 anys de debat, perquè alguns treballaven per les empreses elèctriques, per exemple, com Calendar i altres. I això és una cosa que ara circula molt, però hi ha altres. De l'any 12, a una revisteta de Nova Zelanda, però devia circular per les agències de premsa de tot arreu, que diu, the furnaces of the world are now burning about 2 gigatons, no? 2.000 milions de tones de carbó cada any. Solament parla del carbó. Converteix això en CO2, igual que ho faries tu, exactament, per 2,8, no? I dona quant diòxid de carboni s'està posant a l'atmosfera. Això era conegut. Era conegut àmpliament i no es va fer res, perquè era una cosa tan contrària a tota la ideologia del progrés, de la indústria, etc., que no es va fer mai res. Hi ha moltes anècdotes que no explico sobre aquest silenci que va haver fins a l'IPCC, no? I fins a Bert Bolling i els suecs, que han estat molt sovint davant d'això, els anys 1980, que va començar a l'IPCC, que és una cosa molt notable, com pels resultats i perquè posar tants científics a fer la mateixa cosa mai s'havia fet a la història. Llavors, el meu llibre, doncs, ara, molt ràpidament, és un llibre que parla de moltes coses, algunes transversals i altres geogràfiques, sobre aquests conflictes que hi ha. I dins de tots els conflictes que hi ha, aquesta és la primera part del llibre, i encara continua més tard, parlaré aquí solament del capítol 16, molt breument,
que és un capítol sobre justícia climàtica, sobre el que s'ha dit Naomi Klein, va dir en un llibre periodístic fa uns anys, Bloquedia, agafant el nom que va escoltar a Dakota o a Montana o a Canadà, de la gent que protestava contra els oleoductes, i això de LFFU, que vol dir Leave Fossil Fuels Underground, moviments internacionals i locals sobre això, perquè n'hi ha i estan sumament lligats al tema del canvi climàtic. I explicaré uns quants. Aquest concepte de bloqueig, que és un concepte d'història social o de social movement theory, de teoria de moviments socials. No? Quan surt un, per exemple, el feminisme, per dir un moviment que té bastant èxit, té uns eslògans, no?, que s'assemblen a molts llocs, etc. Doncs l'ecologisme, molt més fluixet que el feminisme a nivell internacional, també produeix eslògans i moviments, etc. L'ecologisme popular, diguem, no? No de les societats conservacionistes, com l'ecologisme dels pobres, com he dit en algun llibre, però que ara m'agrada més dir l'ecologisme popular i d'indígenes. Molt sovint els indígenes protesten. I això va començar, jo crec, a Nigèria i a Equador, gent tipa de la contaminació local per Shell, que van començar a protestar, i aquí surten els noms, etc., de Nigèria, i que van fundar Oil Watch. Això són 40-50 persones que van reunir a Lago Agrio, a Equador, i més tard va provocar o va causar la iniciativa del govern d'Equador durant uns anys de deixar petroli a terra. No? I l'eslògan de Oil Watch era Leave Oil in the Soil, inventat per un activista, poeta, Nimo Basse, a Nigèria, després de que el govern de Nigèria, dictatorial a l'època, d'acord amb la companyia Shell, liquidés, diguis, pengés, matés activistes com Ken Saro-Wiwa i altres a l'any 95, que va ser una cosa bastant sonada. Llavors, això de Leave Oil in the Soil, i com diu aquesta noia del mig, Fun Farmers Not Coal, doncs una cosa, aquesta noia es diu Disha Ravi, no me'n recordo, i és de Bangalore, del sud de l'Índia. El govern de l'Índia, per fer aquestes coses, d'acord amb la seva amiga internacional per internet, Greta Thunberg, etc., va fundar Fridays for Future a Bangalore, que és una ciutat realment bastant occidentalitzada i d'on aquestes coses poden passar, que els joves s'assabentin i surtin al carrer amb això. Per protestar d'aquesta manera, la policia la va agafar, la va portar a Delhi, tot de policies homes, es feien les fotos, amb un avió a Delhi, dues setmanes tancada a la presó, mentre un jutge deliberava i la va deixar anar després perquè no havia fet res més que manifestar-se així. I parlar per internet, no? I discutir una toolkit, que la policia va pensar, això deu ser una bomba, o que és una toolkit? I era una cosa d'internet molt corrent. Això ho dic perquè això són moviments que a Europa també n'hi ha, en de Gelände a Alemanya contra mineria de lignit, tant a prop de Colònia com a prop de Berlín, i a Alemanya això es pot fer, i de tant en tant invadeixen una mina de lignit. Quina és la motivació? Mentre aquesta noia està dient al govern, poseu diners a l'agricultura i atureu la quantitat de carbó que feu servir, que a l'Índia és solament 1.000 milions de tones i a Xina és 4.000 milions de tones, o sigui que l'Índia està en una transició cap al carbó, no de fora del carbó, sinó cap al carbó. No poseu diners al carbó, el diners al carbó poseu a l'agricultura, és el que diu aquí, no? I per el seu atreviment, doncs, ha patit una mica. Europa és més directament contra el canvi climàtic. Aquesta gent, Alemanya, els sindicats estan en contra, o han estat en contra, els sindicats obrers de la mineria, els pobles locals estan a favor de que s'aturi perquè els estan cruspint, i després perquè estan totalment absurd, o era fins a la guerra aquesta,
que Alemanya, tan parlada d'una economia verda, es dediqui a treure carbó en quantitat, i a part que importa de Rússia i de Colòmbia, etc. I això, clar, és una acció ben diguem, d'acció demostrativa, no? Desobediència civil. I, en canvi, aquesta senyora Gloria Capitán, una àvia a Filipines, com posa aquí, la van matar un sicari el dia 1 de juliol de l'any 2016, quan tenia 5, i és una àvia, una de diverses àvies que coneixem que han mort amb aquestes menes de protestes, i que era líder of the Coal Free Batan Movement i presidenta d'aquesta associació, és a dir, i que porta una pancarta que diu no al carbó, sí, però al costat segurament hi ha gent que diu justícia climàtica, perquè pertanyia, sent a Filipines, a l'Església Catòlica o algun bisbe li donava suport. Hi ha per Filipines molt corrent que l'Església Catòlica, alguns bisbes siguin proecologistes i que lliguin a moviment global de justícia climàtica. De fet, ja, com diu aquí, era membre del moviment de Filipines per la justícia climàtica ja fa 6 anys i segurament ja ho era fa 10 o 15 anys. És a dir, hi ha aquests moviments globals, no? I hi ha aquests moviments globals que el llibre, o aquest capítol del llibre, recull uns quants, que ara no tinc, òbviament, temps d'explicar, però és fàcil, relativament, si estàs al tanto i viatges una mica com jo ho feia abans i coneixes a la gent, perquè hi ha organitzacions intermitges com Oil Watch o Climate Justice o altres que més o menys ho convolen o ajuden, però que no són les que ho porten endavant. Les que porten endavant són la gent local que protesta per motius locals, els quals ara cada mes s'està afegint el motiu global del canvi climàtic. Al final d'això, si recordem una xifra de les que ha donat, era que la producció de diòxid de carboni pels humans mundial per any era, es dit, com 40 mil milions de tones. No? Ah. Que si dividiu per 7, doncs ja es veu que dona... Estats Units és 20 i a l'Índia és més aviat 2 o 3 per persona, però el promig que surt és aquest. 40 mil milions de tones de CO2 per tota la humanitat, que va pujant cada any perquè no hem arribat encara al pic d'emissions, és veritat. I és dit, bueno, d'aquests 40, hi ha 5 que són per l'any just, no? I 35 dels altres. Això ho faré servir d'aquí un moment per veure si aquests moviments estan fent alguna mena de diferència i estan aconseguint disminuir una mica aquestes emissions i com comptar-ho. No he llegit el tercer informe de cap del començament al final, perquè és una mica feixuc, sí. Però és que jo crec que això no surt. Dubto que surti. No, tot això. Perquè jo no ho havia escrit encara, a més, però és que no estava publicat, però a més és massa antigovernamental, això, per dir-ho així. Sí, es parla molt de justícia. Però potser l'any que ve ho poseu, perquè ara explicaré, d'aquí 5 anys o 6 anys, perquè jo crec que les polítiques de canvi climàtic hi ha top-down policies, les quotes, tant de bo que es posessin impostos, no és veritat, el carboni, els objectius de París, tot el que hem vist així, no? Mm. Que, o sigui, l'IPCC dona consells als governs, és difícil perquè els governs volen reduir el que no, sempre hi ha una discussió política sobre què podran dir al final, i diuen, depèn, aquí ho tenen quotes, ara es parla més d'impostos, cada país pot fer el que vulgui en aquest moment, no? Però també hi ha aquests moviments de la base, com aquesta iniciativa ja s'uní, que va fallar per culpa del seu president Correa, però que va per poc guanyar, i després hi ha altres. I aquí ja podríem dir que el focus d'això és els moviments de la base. També és important la política de canvi climàtic, què passarà amb la població mundial. I això, Nacions Unides ho fa molt malament, amb la meva opinió, perquè continua predicant que hi haurà un creixement de la població, o fa estimacions, diguem, no? I això no està passant. A la Índia, tots els estats de la Índia, els del nord també, estan per sota ara de 2.1
si estan ben mesurats, de fertilitat. I això és un canvi que a l'Àfrica encara no ha arribat. Però deixar de banda la població, que és un altre tema, però que és essencial amb tot el que estem parlant, és veritat. Sí. I també és essencial, a mi em sembla, què és el que fa la gent per protestar i quin efecte pot tenir, no? Això ja ho he dit tot, em sembla. Però al final d'aquest capítol hi ha aquest raf estimat de les emissions evitades per aquests moviments. Això és un llibre que vam fer fa uns anys ja, amb aquest dibuix d'una manifestació. O sigui que això no és cap cosa que no existeixi. Vull dir, fins i tot, no és que el llibre no té importància, que hi hagi gent que surt al carrer i que amb manifestacions com aquesta, no? Keep the oil in the soil, keep the coal in the hole, o keep the gas under the grass, algú ho va inventar i es podria... I hi ha moltes coses que ara podem veure ràpidament. Fa pocs mesos van donar un Goldman Prize, que és un que dona a Califòrnia, un grup d'ecologistes coneguts, com Berta Cáceres, per exemple, no? Alguns que els van matar després. I li van donar a aquesta dona, Kimiko Hirata, d'una xarxa a Japó, com veurem, ha contribuït a aturar una sèrie de coal fire, de centrals de carbó, és veritat? I al setembre passat es va dir això, que Estats Units i Canadà, aquests moviments de bloqueig de les pipelines, com la Dakota Pipeline, i com es diu aquesta, la Keystone XL Pipeline, aquestes, que Biden va estar d'acord amb aturar-ho, doncs que això, el que posa aquí, ha aturat, o més ben dit, ha ajornat, caldria dir, perquè no sabem, és delayed, emissions, no? Perquè el petroli està allà i vist des del punt de vista econòmic, és el que els economistes financers diuen stranded assets, no? Són actius que es queden a terra, que si sortissin podrien entrar a l'economia financerament i si no es poden treure de terra no entren a l'economia i qui els compensarà, no? És una mena de situació semblant a quan es va acabar l'esclavatge, diguem, i que el govern britànic, per exemple, va compensar els propietaris d'esclaus. No va compensar els esclaus, sinó els propietaris d'esclaus, diguem. O a Perú, per exemple, l'any 1870 o així, que amb el diner del guano van compensar els propietaris d'esclaus que van deixar anar els esclaus. Bé, era un estrany de tassa, també. Si tu tens una plantació d'esclaus i sobtadament se'n van tots, perds un actiu que tenies. Aquí no és que marxi el petroli, al contrari, es queda sota terra i el carbó sota terra. Clar, això són moltíssims diners si ho comptes amb els diners que es podria fer traient això, potser més a poc, no? Però sí que la política de canvi climàtic i aquest efecte, clar, que no es discut, però és molt clarament, a part de les oportunitats que tu has explicat de fer negocis amb bioeconomia, per exemple, i negociant amb espècies, diguem, o amb gens, hi ha també aquesta qüestió de tots els actius que Exxon té, o que Chevron té, o que Repsol té, i que estan apuntats, no?, al balanç. Dient, tenim aquesta possibilitat de treure-ho, quan val ara, ho posem, no? I els accionistes, què diran d'això? De moment no diuen res, perquè es diu que tot és possible, diguem, que tu pots dominar el canvi climàtic sense realment deixar el petroli a terra, no sé quin miracle. I el Sustainable Development Goals, que tu has dit, que és una mena de religió, que tothom ha de creure en això, jo no hi crec, perquè el número 8 diu que el desenvolupament ha de ser sostenible, però que ha d'haver creixement econòmic. Fins i tot posa un número del 7% a l'any als països pobres i del 2 o 3% als països rics. Com això pot ser sostenible? No ho sabem. Vull dir, és mentida, diguem, no? Però és un acord diplomàtic que va haver el Sustainable Development Goals al posar el número 8-1. Perquè el número 22 diu, i tot això serà sostenible d'alguna manera miraculosa. Bé, tot això vol dir que hi ha
com senyals d'aquestes locals, no? I ara mostraré alguns quantes més, uns 7 o 8 minuts més. Aquest cas és una, clar, és solament una foto, però el que hi ha darrere, que està recollit a l'Aldes i hi ha 4 o 5 pàgines explicant, és a South Cotabato, que és al sud de Filipines, gent clarament popular, no?, amb el seu idioma local, dient not to coal mining, i no volem això, i eren com 20 milions de tones de carbó que hi podria haver una mina. Això depèn de la situació política de Filipines, per exemple, i de, perquè això, clar, hi ha una empresa o hi ha el govern que diu com deixar-ho a terra? Ho hem de treure i ho hem de posar a l'economia i vendre-ho, no és veritat? Això és el Japó, com deia abans, i són, aquí hi ha un tros en anglès que diu Japanese government stop increasing coal fire power plant, no? Una és a Yokosuka, em sembla que es diu, prop de Tòquio, i una altra és... Una es va fer i l'altra no es va fer d'aquestes dues fotos. Aquí és interessant, si hi ha sociòlegs a la sala, diguem, o escoltant, que clar, clarament és una altra classe social, diguem, les de dalt, per exemple, no? Deuen ser científics, estudiants, professors, advocats, potser, classe mitjana de Japó. I l'ecologisme aquest popular ja barreja de gent. I a Japó, aquí, el que és més difícil de saber que són aquests d'Alemanya, no? Perquè es disfressen, aquí no esperant pot saber que la policia no es podrà reconèixer, però... Però, estàs rebent, sí, bueno, preguntes, jo no sé, les vull guardar pel final o... I ja es veu de qui són. Sí, jo estic realment acabant, eh? Va. No li faré com tu, que dius que acabes i després continues. No. Perquè ara alguns números. Amb una d'aquestes de Chiba, aquesta primera, és contra una central de carbó, un lloc que es diu Soga, de 1.000 megawatts, no? 1.000 megawatts és com si fos Ascó o Vandellós, que no són de carbó, que són nuclears, no? És una gran central termoelèctrica, crema carbó i sobretot produeix diòxid de carboni, diguem, i escalfor que es dissipa i una part, no? Potser la tercera part, es converteix en electricitat i s'estima que aquests 1.000 megawatts produeixen per any 6,42 milions de tones de CO2 a l'any. Això és el que diuen els projectes, i és més o menys igual. És com una regla que jo es veu que 1.000 megawatts són com 6 milions de tones amb bones centrals tèrmiques de Japó, diguem, no? Centrals de gas, doncs, són més eficients perquè són de cicle combinat, etc. Si és un lignit i és molt dolent el carbó, seria una cosa diferent. Llavors, el Japó, que són 120 milions de persones i deu estar a 10 tones per persona, això és el total, el segon paràgraf diu quants de CO2 estan produint. 10 tones per càpita a l'any al Japó, que és la meitat que als Estats Units. Però si aconseguissin aquesta oposició guanya, que Soga no va guanyar, però a l'altre lloc sí que va guanyar, representaria poc, diguem, no? 0,5 de creixement de les emissions. Però, clar, si aturen 10 o 12 o 15 d'aquestes centrals de carbó, ja seria una contribució japonesa notable. I per això li van donar un premi igualment a aquesta Kimiko Hirata, perquè dirigia o era una líder d'aquest moviment que després de Fukushima, Japó va dir, com no, la gent no vol nuclear durant uns anys almenys. I el més barat que tenim serà importar carbó i fer centrals de carbó un altre cop, que s'havien aturat als anys 50 de fer electricitat en carbó al Japó. O sigui, Japó, de tant en tant, hi ha una catàstrofe que els fa canviar les coses. A l'Índia hi ha molts, i això, per exemple, és un dels bons exemples. Un altre projecte de 1.000 megawatts, gran, a un lloc a Karnataka, amb unes altres... Bé, la qüestió és que aquí hi ha un senyor agricultor o farm, més aviat, una mica ric per l'aspecte, amb una neta, segurament, inaugurant una placa amb honor seu, més o menys, dient que aquí, al poble aquest, vam aturar una central d'aquestes. No parla de canvi climàtic, primer perquè era l'any 2008, després perquè potser, que jo sàpiga, a més jo no sé llegir
Canada, que és la llengua local, ni de lluny, diguem. Però em diuen que no, que d'això no en parla, sinó que diu que el poble molt heroicament va aconseguir que no es fes ni una mina que els hagués destrossat l'agricultura, ni la central aquesta. Aquesta és una dona, una altra àvia, morta fa encara no 2 anys, a Sud-àfrica, com una líder contra mineria de carbó a Sud-àfrica, que hi ha molt per exportar. Això era una carbó d'antracita per fer acer, però clar, que també es crema, diguem, les fàbriques d'acer, no? I també produeix diòxid de carboni. I si mireu a baix, a la dreta, l'últim lletrero aquest que està... Hi ha un que posa coal kills, no? Que vol dir coal kills here and everywhere, és el que volen dir. I al final que posa keep the coal in the hole. Imitat d'aquest eslògan que ja corre des de l'any 1995, de keep the oil in the soil. Això és a Jamaica, un cas que també és que és una altra planta de 1.000 megawatts, que el volia fer una companyia xinesa, perquè la bauxita de Jamaica, que és una illa petita, 2 o 3 milions de persones, per convertir-la en alumini i exportar-la, cal posar molta energia. L'alumini porta molta energia, primer 2 vegades. I ara el que ha passat aquí és que la gent va protestar i al final no la fan de carbó importat, sinó de gas importat. I bueno, es guanya una mica pel cantó del canvi climàtic, diguem, no? Però el gas ara el veurem, perquè hi ha molts conflictes de petroli i de gas. Aquest a dalt és a Coahuila, a Mèxic, Aliança Mexicana contra el Fracking, i a baix, a Argentina, fora Chevron de Neuquén, no al Fracking, no? I si miréssim bé les pancartes, que és un tema interessant d'iconografia dels moviments socials, els moviments socials, per exemple, el nacionalisme català surt amb unes pancartes, que no, no direm el que diu, però poden ser amb un llenguatge més o menys educat o no tan educat de contra els de fora. Doncs cada, qualsevol moviment social té unes expressions culturals i pancartes i depèn, clar, de si el govern és molt... deixa fer-ho o no deixa fer-ho. I el que es veu a baix que són indígenes que protesten, maputxes, no? Això és a Noruega, també petroli, que és un cas de deixar petroli sota el mar i que jo comparo aquí la quantitat amb el Yasuni a Ecuador, no? O podria ser el petroli al nord de Perú, al costat d'Ecuador, que també hi ha protestes per extracció de petroli. Aquest cas, degut a canvis locals, no, locals polítics a Noruega i a la gran biodiversitat, que és un lloc, que és un lloc de molt bacallà, però a més molts ocells, molt que tu potser ho coneixes. No, no, no m'encantaria anar-hi. Sí. He llegit articles de coses de les xarxes tròfiques. És a dir, quan mesures, quan afegeixes la biodiversitat, la gent local que protestava, alguns, per a mi, pescadors, no? I el turisme, etcètera, etcètera, i el Partit Socialista Laborista que va canviar de línia i es va fer ecologista, a pesar que els sindicats també eren laboristes, en aquest cas, fins ara, s'ha decidit deixar-ho sota el mar. I això és el mateix a Estats Units, al nord de Dakota, Dakota Access Pipeline, no? Que està explicat a l'Aldes també. I com veieu, aquí és interessant, és que també hi ha números, diguem, no? Aquest pipeline transportaria cada dia mig milió de tones de petroli, no? 1 milió de tones de petroli al dia són 50 milions de tones a l'any. O sigui que això són 25 milions de tones a l'any. Bueno, podem convertir a CO2 una mica aproximadament. No està malament, no? Dic que són 75 milions. Perquè tot depèn... El carboni és el que es converteix en CO2. No és el petroli o el carbó. El carbó, la meitat del carbó no és carboni, no? Són altres coses que tenen. O sigui, que això, les conversions són fàcils, però s'han de fer bé perquè surtin. Això és ja gairebé la penúltima. La gent que ha fracassat a Itàlia aturant un d'aquests gasoductes que venen de Sibèria, alguns, no? I altres
de Rússia, més al sud, i que van per tot arreu, des del Bàltic, no? Ara tothom ha pres aquest mapa amb la guerra d'Ucrània. I aquests volien aturar això, no els han deixat, i els han dit que el valor cultural i agrícola que té un lloc com Puglia, això no val res, diguem, no? I que per què protesten. Però quan protestaven, en italià deien això tan bonic de ni qui ni el trobe, que vol dir ni aquí ni enlloc, no? Per dir, no som nimbi, no som nimbis, som niavis, com es diu en anglès, perquè, clar, és Itàlia i som, ho saben, això. I això vol dir, no vol dir res, un cartell, però el que vol dir és que hi ha com una, un moviment global amb eslògans que es van copiant d'un lloc a l'altre, etc. Després, a Cabo Delgado, a Mozambique, parlant de gas, és un gran, això és búnquer extractivisme, li dic jo. Búnquer, de com els búnquers. Perquè aquesta empresa, que és Total, que també té gas a la península de Yamal, no? A dalt de tot de Sibèria. Hi ha fotos de Putin, Macron i Patrick Pouyanné, que és el CEO, el C, no el CEO, el CEO, el cap de l'empresa Total, tots abraçats fa uns anys, pensant en el gas que es portaria. Jo crec que encara passarà això. Bé, bueno, aquí no és a Sibèria, sinó tot el contrari, a Mozambique. I és com una mena de perímetre, 25 quilòmetres, que l'empresa vol fortificar, de fet. Perquè aquí, a l'altra banda, hi ha població local indígena. La meitat islàmica, a més, hi ha hagut islàmica des de fa mil anys, no? De tota la costa oriental de l'Àfrica. I hi ha hagut ja molts morts d'això, no? I clar, aquest perímetre, com posa aquí, són 17.000 acres, no? Per treure 50 milions de tones, que són 60 si fos petroli, a l'any. O sigui que el liquefied natural gas, que és el que arriba a Barcelona també, i que aquí es torna a posar en gas, i que és el combustible de moda, i que la Unió Europea ha decidit que és verd, em sembla, o una mica verd, com diguéssim, doncs és una cosa que, clar, què passa? Que si gastem cada any tants materials d'energia, l'any que ve cal anar a buscar un altre lloc, la frontera de l'extracció, i clar, i el món és gran, però no és tan gran. Llavors, a l'Àrtic està ple ara d'extracció de gas, i hi ha Moçambique també, etc. I la gent local veu això i no li dona cap benefici, com a mínim, inicialment, no? I aquí hi haurà una petita guerra local, i l'altre és més simpàtic, segons com, perquè és a l'altra banda de l'Àfrica, a Namíbia i a Botswana, on hi ha un delta intern, no? A l'Okavango Delta, que tu coneixes, però no has estat tu. No, qui ha estat allà és el rei d'Espanya anterior, que és on va matar un elefant allà, perquè és un lloc de molta, però no és l'únic, però sembla, és un lloc de molta diversitat, perquè en un desert, que és tot això del nord de Namíbia, això, hi ha un delta d'un riu considerable, que no va al mar, allà desemboca, no? I per tant és un lloc de molta, li diuen delta, però és un delta intern. Deixant de banda tot això, és igual, és irrelevant, no crec que aquest senyor tingui accions d'això, perquè són empreses de fora que han decidit que allà hi ha molt, molt petroli i que pensen treure, no? I això és aquí, això és el mapa, Namíbia i Botswana, que és una altra frontera de l'extracció, no? Fins ara no ho fan, però és ben possible que ho arribin a fer, no? Llavors jo crec que d'una banda la demanda de l'economia, l'altra les ganes de la gent que creixi l'economia, perquè si no la gent no té feina assalariada. El fet de que els decrescentistes no tenen gaire poder polític, encara que sí que tenen poder intel·lectual cada vegada més. Vam tenir aquí el Giorgio Scalis, per exemple, gent a Barcelona, que bastant potents teòricament, a la teoria del decreixement, etc. Vol dir que l'economia mundial, encara que no creixi l'economia mundial, encara que baixi una mica l'economia mundial, l'any que ve ha d'anar petroli, carbó i gas i altres coses, perquè els de l'any passat ja ho hem gastat. I això, l'entropia fa que
fronteres avancen. Si l'economia creix, molt més encara, no? Que és el que ha passat els últims 200 anys. Però aturar l'economia no seria una solució per molts d'aquests conflictes, però sí que baixaria la pressió i si augmenta l'eficiència en com es fan servir els materials, potser es podria arribar a un món que fes menys cruel. Així. Llavors, les últimes dues són aquestes, no? Com fer una estima d'aquestes emissions evitades? Bueno, això ho podeu llegir aquí perquè no és gaire brillant, per dir la veritat. És com un primer intent, en aquests casos concrets, d'anar sumant i de veure que, per exemple, si al món totes les centrals de carbó s'aturessin, doncs clar, tindria un efecte considerable sobre les emissions, però això no pot passar d'un dia a l'altre, ni molt menys. Estan augmentant, no? Els xinesos estan fent centrals de carbó a Xina i fora de Xina. I això, l'última és el que t'has dit també. World emissions of carbon dioxide són de l'ordre de 40.000 milions a l'any, més el metà, etc. I 35 són de fossil fuels. Això és així, no? I 5, sí, gran. Sí. Doncs això, com comprendreu, és de segona mà. O sigui, ho llegim i ho posem, no és que ho hem mesurat. I això s'ha de reduir a la meitat, aproximadament, perquè els oceans i la nova vegetació ho absorbeixen. El que és molt notable, que jo ho sabia, però no, els oceans i la nova vegetació s'han espavilat en créixer enormement. Sí, això et faré una pregunta. Això no pot continuar i que tota l'alarma... Això, de fet, hi ha evidència. El que sabem és que s'està acumulant a l'atmosfera. S'està saturant, lamentablement. I això és la prova de que no poden absorbir-ho tot, perquè sí, augmenta el CO2 a l'atmosfera. Però tu has dit, ha augmentat 4 vegades. Sí, el tema és que, com qualsevol procés, si pots veure la fotosíntesi com una equació química, clar, augmentem molt el CO2, ha augmentat una mica el ritme d'aquesta equació, sí, no? Però clar, sempre que augmentes molt un solut d'una equació, hi ha un factor limitant, no? Que en el sistema productiu global, doncs són els nutrients, són l'aigua. I de fet hi ha un treball, vam fer un treball de fet el 2017 plantejant la hipòtesi de que això es podria saturar i amb el professor Peñuelas, que segurament el coneixeu, no? I de fet hi ha un article a Science de fa un any on s'ha demostrat que efectivament amb anàlisis globals de satèl·lit del planeta que la capacitat d'embornal està perdent, s'està desaccelerant. Hi ha aquests experiments que l'Amazonia està començant a produir més CO2 del que està per crema. Tenint, relacionat, no? Amb això. Sí. Però, i els oceans també s'estan saturant. Això es convertiran en un emissor net. No? Jo diria que amb els oceans no se sap, però amb ecosistemes terrestres, amb dades de producció global, que es pot mirar per satèl·lit... Això és molt important la discussió d'ell i meva, perquè si estem emetent molt més que mai. I la idea és que la fotosíntesi i els oceans no poden, els embornals aquest, absorbir-ho tot. Per tant, s'està acumulant a l'atmosfera. A París, etc., diuen que baixarem a la meitat i que això serà compatible amb els embornals aquests, no? D'aquí diuen això de la meitat. I això és el que diu net zero, no? O sigui que es pot emetir, però dins del que es pot absorbir. O també és el que ha explicat ell del límit, com es diu això, de la quantitat que encara es pot emetre, no? Sí, el carbon budget. Sí. El pressupost de carboni. Llavors, bueno, això que és més important, òbviament, saber això que no el que jo ara diré, però podríem dir que una estimació, així és molt general, tot això, d'aquestes lluites locals, algunes de les quals localment parlen ja de diòxid de carboni, perquè això ha arribat a la... Per exemple, a Kènia hi ha una noia també jove que ara fa un mes o així va anar a París, a l'Assemblea Nacional que la van convidar a parlar contra Total, l'empresa, perquè vol fer una... No, d'Uganda és, o de Tanzània. Vol fer... Total vol fer un oleoducte del llac i aquests del mig de l'Àfrica per exportar petroli per un port o a Kènia o a Tanzània. I aquesta noia, que és molt vistosa, jove, amb un cabell estarrufat, va anar a parlar, va sortir tots els diaris a França per protestar. Aquesta noia sap perfectament de què està parlant.
està contra que treguin petroli i que se'ls portin barat i que alguna empresa colonialista arribi i tot això junt, no? I a més, el canvi climàtic. Molt bé, doncs això és el que volia dir. Una supply side contribution, es diu això. No és de créixer la demanda, sinó de créixer la producció. Sí. Molt bé. Bé, moltíssimes gràcies per aquestes exposicions que heu fet, tan, jo crec que tan complementàries i que jo crec que refermen encara més la vinculació entre les dues disciplines per afrontar aquest fenomen, no? Perquè de qualsevol de les exposicions que heu fet vosaltres esteu en conclusions des de l'altra disciplina, sí. No conclusions i línies d'investigació i d'anàlisi per completar el que heu dit, no? Per tant, jo crec que ha estat molt complementari a les dues exposicions i us felicito. I jo no sé si no tinc el control de les persones que han fet alguna pregunta, però abans volia preguntar, si algú de la sala vol fer alguna intervenció, doncs alguna pregunta o aclariment a qualsevol dels dos, doncs per favor. Doncs... És, si hi ha creixement, hi ha increment de la riquesa en economia. Si hi ha creixement econòmic, hi ha més riquesa. La meva pregunta és, si hi ha decreixement, hi ha més pobresa? La primera cosa depèn de si hi ha creixement que consisteix en extreure materials de llocs com aquests que hem vist d'algun lloc, hi ha més pobresa que abans. O, com a mínim, discutim l'economia que la pobresa és multidimensional. Està ple de, des de Amartya Sen i molta gent, està ple d'articles sobre aquest tema. És a dir, tu sé, potser que tinguis, per exemple, molt concretament, arriba una empresa, et fa un pou de petroli, llogarà alguna gent d'allà, no gaire, repartirà salaris, potser compensa una mica els danys que està fent, però s'anirà al cap d'un temps i deixa tot contaminat, com la Chevron Equador, per exemple, i això la gent no pot ni viure allà i tenen càncer encara 30 anys després. Estan millor que abans o no? Bueno, has de sumar coses que no es poden sumar molt fàcilment. No? Amb diners potser estaran millor, però amb terra, aigua, aire i llibertat estaran pitjor que abans. No? Per tant, la primera cosa que has dit es pot discutir. I la segona és si el decreixement implica pobresa. Increment de la pobresa. Tampoc, o sigui, és a dir, depèn. Un decreixement com el 2008 aquí, de la bombolla aquesta financera que feia productes no gaire útils perquè estaven hipotecats i després s'han quedat tots buits, per exemple, o alguns. Però, diguem, això, clar, va fer empobrir la gent, sens dubte, no? Va empobrir la gent, i, però... un decreixement com el que he ensenyat, que fins i tot són plans de la Generalitat, que creixi la quantitat d'energia que es fa servir, perquè dirien és una altra energia més elèctrica i vindrà del sol i l'hidrogen verd o hidrogen rosa o algun color. I si fos un decreixement ben muntat, amb, per exemple, com dirien els decreixentistes, amb una renta universal per tothom, no? Per exemple, aquí 500 euros garantits al mes per tothom, que treure molta angoixa de la gent, diguem, no? I, a més, més ecològica l'economia, potser estaríem millor que abans, després del decreixement, no? O sigui, el decreixement té més que veure amb la... Si vols ser una mica... entre romàntic, però també realista, amb la felicitat de la gent, si la gent està millor o no. No si té més diners, no? Sí. Perquè pots tenir més diners i estar ecològicament pitjor i socialment també. Bueno, amb... pitjor, per exemple, si els diners estan molt desigualment repartits. No? Sí, bueno, amb un canvi de l'eficiència, de fet, no? Vull dir, si ets més eficient, potser amb els mateixos diners pots fer més coses. Sí, jo crec que tenim d'acord que si es fa servir l'energia més eficientment, tot aniria millor, això és veritat. Però no solament la... Perquè després hi ha efectes secundaris, que al ser més eficient és més barat fer servir energia
això es diu rebound effect, o un efecte secundari que fa que la gent digui, ah, com és... Això es va inventar ja al segle XIX, no? Amb màquines de vapor amb carbó. Va haver un economista que va dir, si el carbó, si les màquines són més eficients, als fabricants els sortirà més barat. I en comptes de fer servir menys carbó, faran servir més carbó. Bueno, depèn de la demanda, no? Si feien teixits i ja estaven tots venuts, doncs hauríem de tenir nous mercats. És el mateix amb un cotxe, no? Si un cotxe gasta 5 quilòmetres, 5 litres o quants, 8 litres per 100 quilòmetres, si gastés 4, què faries tu, per exemple, no? Viatjar el doble segurament no, però depèn, no? En conjunt potser passaria això. O que la gent compraria cotxes més grans, no? Això es diu l'efecte rebot. I és ben conegut i és un argument contra l'eficiència. Una pregunta d'aquí. Dos, sí. Voleu que llegeixo les preguntes que hem rebut o teniu alguna cosa? Us ho llegeixo i mireu, llegeixo tal qual, eh? N'hi ha una de Jordi Teixidor, que és pel Joan. Diu, el professor J. Boyce, en el seu llibre Carbon Dividend, argumenta que deixar els fòssils a terra, leak fossils in the ground, és una estratègia pobra si no ve acompanyada per un compromís global, potser impossible, atès que això suposaria una disminució de l'oferta de petroli i, per tant, preus més alts i marges més elevats que es quedin als països que no deixin el fossil fuel in the ground. Emirats àrabs, etc. Què en pensa aquest moment? I la segona pregunta, diu l'Elisa Bardalet, per acabar de complicar l'escenari, cal també dir alt i clar que les energies alternatives no tenen una petjada zero sobre els ecosistemes, que amenacen també la biodiversitat i tampoc no hi ha prou materials per produir l'energia que necessitem actualment i molt menys cobrir expectatives de creixement futur o d'ODS-8. I en la seva opinió diu que cal decréixer com una estratègia. Doncs bé, són dues preguntes que tenim. Bastant complementàries, les podríem dir. No, molt bé. La segona, jo crec que valdria una sessió, una cosa així, no? Perquè, clar, per exemple, aquesta estratègia de la Generalitat diu més electricitat, no? I no diu que sigui nuclear, tampoc. Diu que serà electricitat del vent i de l'aire i del sol, etcètera, no? Bé, tot això té una petjada ecològica, com ens estem adonant, bastant considerable. Per exemple, Equador, i potser a Perú també, a la selva, hi ha empreses xineses, però és igual d'on siguin, que estan arrambant amb tots els arbres d'un arbre que es diu balsa, que no em recordo, no sé com es diu en llatí, per dir la veritat, però que és una fusta molt lleugera, que per això ho diuen així. És clar, té un nom en quechua i té un nom en llatí, però no me'n recordo. I va per molins de vent, o sigui, fa servir per les aspes de molins de vent. Ostres, no ho sabia. Potser no és l'única... Sí, la fusta de l'arça... Sí, és molt lleugera. Sí. I perquè hi ha hagut... I creix arbres aïllats, llavors per treure això fan un gran destrossa. Per això pot ser que sigui molt local a Equador, però tant a la costa com a la selva. Però part d'això, clar, és níquel, és tot això. Per exemple, jo ara m'acabo de comprar per segona vegada un llibre que diu Tanatia, los límites minerales al planeta, que és una entrevista a Antonio Valera i Alicia Valero, que són enginyers de Saragossa, que això Tanatia diuen que els metalls, aquests nous, diguem, no? L'indi i el, com es diu, el galindo, el gal, tots aquests nous, perquè el que fan aquí és posar la taula periòdica, dir, estem arribant al final de tot el que farem servir de la taula periòdica. I que són, bueno, se'ls diuen, no?, metalls rars o terres rares, i són rares perquè, per què? Perquè hi ha poc, o perquè estan concentrades a pocs llocs, no? I això Tanatia vol dir que això es va fer en èpoques remotes pel planeta Terra, que té 4.500 milions d'anys aproximadament, fa 4 o 5, jo deia el mateix, ara ho tenia, cada any van pujant una mica, però com és 4.500 aproximadament, i que es van fer i no el sabem fer. No hi ha una tecnologia per fer aquests metalls, diguem-ne.
però ells compten l'exergia que s'ha fet servir. I tenen com una teoria del valor, exergia, de tot, com dir, la dissipació, o sigui, la despesa que fem d'aquestes coses rares, la podríem comptar, i en Naredo també ho comparteix, i per això Tanatia vol dir el planeta que va cap a la mort, diguem, no? En quant a això. Però deixant això de del nom, de fet, és interessant veure com s'estan fent servir tots aquests metalls, i és el que ha preguntat la segona pregunta, el cost energètic d'aquesta transició energètica és un, no, o l'heroi, com diem, el cost energètic va pujant, diguem, no? Perdó. Ja, estem fora de temps una mica, jo em sap greu, no sé si hi ha alguna cosa per contestar del que de primera has dit. Contesta. D'això, jo crec que d'aquestes dues, eh? Sí. No, jo crec que, bueno, no, jo parla, no, bueno, jo agraïm-vos a tots que vindrà. De tot el que has parlat com a punt interessant. Jo aquest llibre el recomanaria, posats, bueno, com els professors, no? Si pregunten una cosa, sí. Diem, llegis aquest llibre, i així no cal que contesti. Des dels ecòlegs, des de Humboldt i Thoreau, no? Com dos pioners també de que els hi preocupaven aquest tipus de coses. I com una cosa interessant, no?, per discutir més endavant, que és molt bonic aquest coneixement. I ja per tancar, bueno, tu tens una pregunta? Sí. Hola, gracias primero por permitirme, voy a hablar en español, y gracias por permitirme por participar. La verdad estoy de visita aquí, visitando a mis hermanos, pero siempre es importante es un placer poder participar en este tipo de reuniones, porque la idea también es colaborar, ¿no? Y intentar colaborar, realizar trabajos de investigación para seguir intentando entender este problema global que nos aqueja a todos. Y yo desde Perú intentando trabajar en algunos ecosistemas tan biodiversos como los Andes, altamente biodiverso, con especies endémicos y con alto riesgo de sufrir también graves efectos por el cambio climático, justamente por esas características. Y la Amazonía también, con altamente biodiverso, pero también importante en el secuestro y almacenamiento de carbono para intentar mitigar todos esos altos, alta emisión de gas de efecto invernadero, con dióxido de carbono, ¿no? Entonces, esa interacción o interrelación entre la ecología, la biología con la economía me parece muy importante y solo agradecer, y tal vez pueda surgir colaboraciones más a futuro, de forma que nosotros, bueno, en Perú no hay muchos investigadores todavía del lugar que puedan participar activamente en ese tipo de investigaciones, y entonces genera una disminución de participación a nivel de proyección social y también a nivel de decisiones políticas, ¿no? Entonces, ese es mi interés, que tal vez puede surgir más adelante colaboraciones que pueda darnos una visión, una investigación más integrativa, más que pueda alcanzar a larga escala, ¿no? Sí, gràcies. Deixem-ho, no? Tanquem? Bé, moltes gràcies. A mi, jo crec que ens ha faltat temps per debat, i això és una cosa que queda pendent, no? Perquè, entre altres coses, jo ja no faré cap de les preguntes que m'havia apuntat, però crec que un dia estaria molt bé parlant de què fem nosaltres aquí que pugui... És a dir, sempre, no? Nosaltres aquí estem... No? Una de les coses que seria important dir nosaltres... Perquè sempre... Acabes parlant de coses que estan molt globals i aquests informes, tot això, quines implicacions té, i després què fem a casa nostra una mica, doncs,
per contribuir a que això vagi millor, no? Jo, com que tinc el cap als Jocs Olímpics i em fa fredat, perdoneu-me, quan em parlen d'energies renovables per fer neu al Pirineu quan no neva, és que és una cosa que, per molt que sigui renovable, no l'entenc, i els economistes potser algun dia m'explicareu si això té alguna bondat, perquè jo no n'hi sé veure cap. Però això és un comentari molt personal. Crec que agrair-vos molt profundament haver participat, haver vingut avui aquí a explicar-vos això. Crec que pot ser el principi d'una bona amistat, i que crec que hi haurà bastants temes que, si ens els pensem bé, podrem trobar, doncs, com dèieu tots i que has començat tu, no? Que és realment la ciència o tot és interdisciplinar i no podem continuar tenint parcel·les separades. Sí, fa poc van tenir el Unai Pasqual, que és un economista ecològic, sí, que està a l'IPBS, eh? I està realment al rovell de l'ou de l'IPBS. Ah, sí. Sí, no? que és molt important, no? Si vols dir alguna cosa, Xavier. La Vicky Reyes, per exemple, també, tots aquells estan aquí. Jo crec que sí que es podria fer. Sí, jo crec que sobretot, sí. Sobretot, si l'institut realment és com una mena d'acadèmia de ciències, que és el... Que tingués una implicació, no? Vull dir que poguéssim fer que tingués... No solament la filologia, diguem, o la sociologia. No, moltes coses, sí. Es podria fer això. Sí. Es podria fer, perquè no és malament, diguem, no? Molt bé, moltes gràcies, doncs.